Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural. Acabeu de clicar el vídeo i quan heu llegit el títol o heu vist la portada del vídeo potser heu pensat «Ai, el Marc comença a fer clickbait per atreure visites». No, perquè això és una pràctica bastant comuna aquí a YouTube de posar coses que no acaben de ser del tot certes al títol per atreure visites. Però bé, espero demostrar-vos amb aquest vídeo que no és mentida el que posava el títol, que sí que hi ha una connexió real entre el sànscrit i el català. Bé, per posar una mica en context el tema, el sànscrit és una llengua que ha sigut la llengua mare, diguéssim, de moltes de les llengües que es parlen avui en dia al nord de la Índia, i és una llengua que en aquella zona hi ha tingut una gran influència a tots els nivells, bàsicament. Una mica com al sud d'Europa el llatí, doncs allà el sànscrit, d'acord? Perquè us feu una idea de la importància d'aquesta llengua. Primer de tot, potser alguns dels que estigueu una mica més familiaritzats amb el tema de història lingüística, potser estareu dient ja sé quina és la connexió entre el català i el sànscrit, i és que tenen un origen comú. Cert, tenen un origen comú. Tots dos formen part de la gran família de llengües indoeuropees i, per tant, doncs sí, fa uns 6.000 anys, per posar una data aproximada, hi havia una sola llengua, el protoindoeuropeu, de la qual van sortir moltes altres llengües i doncs, el català i el sànscrit en són dues. Per tant, doncs, sí, hi ha un origen comú entre aquestes dues llengües, però aquesta no és la connexió de la qual vinc a parlar avui, és una connexió molt més posterior. I bé, el tema és que en català tenim unes quantes paraules que tenen origen sànscrit, o com a mínim molt remotament, si seguim l'etimologia de les paraules, arriben al sànscrit, i bé, les llengües, les paraules, no avancen per si soles, no? Les porta la gent, els parlants de les llengües. Per tant, doncs, es tracta de buscar quin és el grup de persones que ha portat doncs, aquestes paraules des d'allà, des de l'Índia, fins aquí, fins a Catalunya. Doncs bé, no sé en qui esteu pensant, potser algú de vosaltres ja ho sap, però estem parlant del grup dels gitanos, d'acord? Els gitanos és un grup que, bé, pel que he llegit, jo no sóc un expert en història, d'acord? Tot això és informació que he llegit. Sembla que entre els segles 6 i 11 van començar a migrar cap a l'oest, d'acord? Des del nord de l'Índia, primer cap a l'Orient Mitjà i l'Orient Pròxim i després ja fins i tot cap a Europa. La seva llengua és coneguda com a romaní, no confondre amb el romanès, que es parla a Romania. Però això de romaní, diguéssim, realment no és una sola llengua, perquè bé, els gitanos ara viuen dispersats per tota Europa, fins i tot fora d'Europa, també a l'Àsia, de manera que, òbviament, no parlen tots la mateixa varietat d'aquesta llengua. Hi ha moltes divisions dialectals i moltes varietats. I el que es parla aquí, aquesta llengua gitana de la península Ibèrica, s'anomena caló. Per tant, ens podem referir a aquesta llengua seva que parlen avui en dia com a caló o romaní, d'acord? Però entenem que el romaní abarca també totes les varietats que es parlen a Europa. I el romaní, o totes aquestes variants que s'engloben dins del que s'anomena romaní, doncs són descendents directes del sànscrit i, per tant, doncs, el seu vocabulari, tot i que amb tota la migració que hi ha hagut d'aquest grup de població, doncs han tingut també influències de moltes altres llengües, sí que en principi l'essència de la llengua prové del sànscrit, és una evolució natural del sànscrit cap al que és el romaní. I bé, doncs, el col·lectiu gitano aquí a Catalunya en concret ha tingut un impacte relativament rellevant culturalment, ja no només per aquestes paraules que ara us comentaré, que hem adoptat en la llengua catalana, sinó també, per exemple, a nivell musical, tot el tema de la rumba catalana, que va començar als anys 50-60 del segle passat, doncs va ser molt també originat i impulsat pels gitanos, també juntament amb altres grups de músics i de persones, però això va tenir una gran arrel, un gran origen gitano. I bé, doncs ara sí que ja us passaré a explicar una mica quines són totes aquestes paraules que hem adoptat els catalans d'origen gitano, o del caló o del romaní. I bé, el dir que totes aquestes paraules, diguéssim, si les volem categoritzar una mica en el nivell de formalitat que tenen, són d'ús més aviat informal, d'acord?
més de carrer, per dir-ho així, però no són per res paraulotes, no són paraules despectives, no són paraules malsonants, d'acord? Vull dir que són paraules que podeu utilitzar amb tota tranquil·litat i que a més donen un aire bastant, no sé, bastant autèntic al català, perquè ja us dic que han sigut paraules que hem integrat molt i que això, que sonen realment molt, molt autèntiques. No sé, realment no sé com descriure-ho, però no sonen gens estrangeres per nosaltres. De fet, jo, fins que no vaig llegir que venien dels gitanos, mai m'havia plantejat que aquestes paraules no fossin d'origen català. I bé, ja deixo d'enrotllar-me i començo amb la primera paraula. La primera paraula és la paraula halà. S'escriu amb H, d'acord? I tot i que aquest so, ha, no el trobareu en paraules d'origen català, d'acord? No és un so natural de la llengua catalana, com que és un so que existeix en moltes altres llengües properes a nosaltres. Les paraules que adoptem, diguéssim, de l'anglès o d'altres llengües, en aquest cas del romaní, que tenen aquest so, doncs nosaltres les escrivim amb una H, també, per exemple, com en anglès, i el pronunciem, d'acord? És aquesta H aspirada, per tant, forma part del nostre repertori fonètic, tot i que no de les paraules que són purament, estrictament d'origen català. La paraula halà, bàsicament, vol dir menjar, i també té això, té un aire una mica més, doncs, més informal, no? Més col·loquial, i bé, doncs ho podeu utilitzar tranquil·lament, podeu dir m'he halat un entregot avui per dinar, per exemple. Passem a la segona paraula, que seria la paraula xaval. Aquesta probablement l'hagueu sentit. Si parleu castellà també l'haureu sentit, en castellà també s'utilitza, i també és d'origen romaní i em sembla que originalment volia dir fill, d'acord? Fill o noi, i ara bàsicament s'utilitza doncs, bàsicament jo crec que el sinònim català, d'origen català, seria noi, d'acord? Un noi, un xaval. Després passem a una paraula interessant, tercera paraula, que és la paraula guipar, o normalment diem guipari. Aquest pronom i, ara l'explicaré, és interessant perquè l'utilitzem. Bàsicament vol dir veure o veure-hi, d'acord? Veure-hi. Bé, aquest i per què el posem, aquest pronom? No és un pronom de lloc, no és un pronom de complement de règim verbal, senzillament és un pronom que afegim alguns verbs molt determinats per parlar de l'habilitat d'utilitzar certs sentits. En principi l'utilitzem sobretot per la vista, veure-hi, i sentir-hi, d'acord? La vista i la oïda. Això, en principi, sentir és un verb transitiu, d'acord? Jo sento un soroll, i veure també. Jo veig, no sé, una persona pel carrer. Però quan ens referim purament a l'habilitat, a la capacitat de veure-hi o de sentir-hi, afegim aquest pronom i per indicar això, no? Que no estem parlant en si de veure un objecte o de sentir un so, sinó de la capacitat, d'acord? De l'habilitat. I llavors aquests verbs ja passen a ser intransitius, d'acord? No hi ha cap objecte, no hi veus una cosa, senzillament hi veus i ja està. O hi veus o no hi veus, vol dir tens la capacitat de veure-hi o no la tens, el mateix. Hi sents o no hi sents, no? I es pot dir, per exemple, d'aquesta orella hi sento malament. O, ui, no hi veig bé perquè, no sé, tinc la vista borrosa o hi ha molta boira, no hi veig bé. Per tant, amb el verb guipar, doncs també fem el mateix, guipari, no hi guipo. No hi guipo vol dir que no veus res perquè, no sé, potser perquè és fosc, hi ha algun impediment o tens algun problema als ulls. Després, passem al següent, dinyar. Dinyar vol dir morir, però, òbviament, en un sentit poc seriós, de manera que si s'ha mort un familiar, un amic o coneixeu algú que està en procés de dol, doncs millor no utilitzeu la paraula dinyar, d'acord? Que és poc formal. Sembla que pot arribar a semblar que us n'esteu enfotent una mica, d'acord? Per tant, doncs això, utilitzeu aquesta paraula en contextos en els quals ningú es pugui sentir ofès, on es pugui frivolitzar una mica la mort, per dir-ho així. I normalment jo la veritat és que tinc més tendència a utilitzar aquest verb dinyar amb el pronom la, dinyar-la. Bé, això és una tendència que tenim amb certs verbs també, per exemple, això sí que ja passa a ser una mica una paraulota, cagar-la també, no? Vol dir fer una cosa malament. Bé, jo tinc tendència a utilitzar el verb amb aquest pronom. Per exemple, ell, no sé, aquesta persona l'ha dinyat. Aquesta ela realment no vol dir res, però tenim tendència a posar-la.
Passem a la següent paraula, la paraula pispar. Pispar vol dir robar, d'acord? Podeu dir m'han pispat la cartera, m'han pispat el mòbil, el que sigui. Següent paraula, caler, o jo diria, jo estic més acostumat a sentir els calés, d'acord? Els calés vol dir els diners, això. I aquesta paraula sí que he trobat l'etimologia directa, d'acord? Ve d'una paraula sànscrit que era calar o cala, no sé, òbviament, no sé com es pronuncia en sànscrit. Bé, doncs aquesta paraula volia dir negre, d'acord? I bàsicament utilitzaven aquesta paraula també per referir-se a les monedes de coure fosques, d'acord? Això també, caler volia dir això, una cosa fosca o negra. I per això doncs, van començar a referir-se als diners com a calés, i nosaltres doncs, hem adoptat també aquesta paraula. Per tant, podeu dir, se m'han acabat els calés, o, per exemple, ui, això val molts calés, Seguim, següent paraula, la paraula cangueli. Cangueli és una paraula relativament graciosa, vol dir por, d'acord? I normalment jo crec que l'expressió més comuna és dir, ui, quin cangueli. Quin cangueli vol dir quina por. El mateix, no és massa seriós. Cap d'aquestes paraules sona massa seriosa, d'acord? Per tant, si jo estigués realment espantat, no diria quin cangueli. Això ho puc dir, per exemple, si entro a un túnel del terror, d'acord? Això, on hi ha gent amagada, disfressada, que et fa ensurts, doncs bé, en aquest cas sí que puc dir, ui, quin cangueli, no? Així una mica més de broma. I finalment la paraula paio. Paio també ve del romaní, d'acord? Del caló. Paio l'utilitzen ells per referir-se a qualsevol persona no gitana, o s'utilitzava així, d'acord? I per tant, bàsicament volia dir un desconegut. Algú que no saps qui és un paio. I doncs això, nosaltres també podem dir doncs, aquest paio, o també en femení, aquesta paia, d'acord? Per referir-se a això, a una persona qualsevol, de manera, diguéssim, poc, no diré irrespectuosa, no és irrespectuós, però poc formal. Doncs bé, no sé si ja havíeu sentit alguna d'aquestes paraules abans i si sabíeu que tenien aquest origen. Ja us dic, són paraules que podeu utilitzar amb tota tranquil·litat, fins i tot les podeu escriure, estan acceptades al diccionari, no hi ha cap problema. És més, si pregunteu a qualsevol català, estic segur que us dirà que són paraules totalment catalanes i ni s'imaginarà que tenen aquest origen, no? Que venen de l'Índia. Jo crec que si li expliqués a ma iaia ni s'ho creuria. Li costaria molt d'entendre perquè són paraules que ella ha utilitzat tota la vida sense ni saber-ho. Doncs bé, teniu aquí una mica més de repertori per sonar més espontanis, més naturals, no? Més de carrer, per dir-ho així. Bé, ja sé que les llistes de paraules a vegades no són la millor manera d'aprendre les paraules, no? A vegades va millor veure-les en context, però estic segur que si consumiu material en català les anireu veient i ja doncs, també de mica en mica s'us aniran quedant al cap i ja sabreu que aquestes paraules no són d'origen català, però que les hem adoptat i que estem molt orgullosos de tenir-les. I res, aquí acabo aquest vídeo d'avui. Com sempre, si us ha agradat el vídeo, deixeu un like, subscriviu-vos al canal si no ho esteu, també aneu a l'Instagram de Català al Natural i ens veiem al proper vídeo. Apa! Ciao!